És el segon dia de Nadal i este és l'aspecte que presentaven els centres comercials a València. La ressaca dels menjars familiars ha donat pas a una altra imatge típica en aquestes dates. Es mesclen aquells que tornen o canvien els regals de Nadal amb els que comencen a mirar per a Reis. Bueno, devolver unas cositas que nos ha traído Papá Noel. Y aprofitarem para comprar, a mirar cosetes i tot això. Dar una volteta per ahí per l'hemisferi, després així dinarem i comprarem algunes cosetes. No s'ha de perdre el temps ni deixar-ho tot a última hora. Per això la nit de Cap d'Any és ara l'objectiu de molts que ixen a comprar. Como hace mucho frío también en la calle, para que los niños aquí vean ahora lo de los payasos y eso un ratito. Centenars de valencians han aprofitat avui per fer les seues compres. El fet que siga festiu i les baixes temperatures han fet que molts es refugien en centres comercials com este. El Pare Noel ja descansa i ara toca encomanar els regals de Reis. Els pares aprofiten avui per fer una primera ullada i els xiquets, que ja ho tenen molt clar, comencen a enviar les seues cartes de Nadal. Vora 1 milió de persones visitaran avui els centres comercials de la comunitat. El mes de desembre ha sigut molt positiu per als establiments. Del total de les compres, el 80% han sigut menjar o regals.